Gràcies, presidenta. Abans de començar, volia enviar un missatge. Jordi Pujol Júnior, sé fuerte, aviat et vindrem a visitar. Amb bus. Bé, entro en matèria. Senyor Comín, avui als hospitals públics catalans veiem com les persones que es poden permetre repagar el servei sanitari, posar diners de la seva butxaca, passa per davant la llista d'espera. Això és com dir que tenim metges, infermeres, quiròfans, aparells que paguem entre tots i totes i que qui es pot permetre repagar de la seva butxaca passa primer. Això és una realitat i volem saber què està fent la seva conselleria per impedir aquest escàndol que es produeix, i això ha de quedar clar, fora de la llei. Efectivament, s'ha de complir de manera escrupulosa, però no ho dic jo, ho diu la Sindicatura de Comptes. La Sindicatura de Comptes, en el seu informe sobre l'Hospital Clínic, ens explica coses com s'estan prestant serveis privats utilitzant personal i material públic. Ho diu aquí. Barna Clínic i d'altres llocs, lamentablement molts, utilitzen espais i edificis públics per prestar atenció privada, insisteixo, i ho poso aquí, en contra del que estableix la normativa. S'estan fent intervencions privades en horari públic. Un exemple, equitat en l'accés, consultes externes, metges pagats amb diners públics en horari de treball públic, atenen primer a qui pot repagar un extra de la seva butxaca abans que les persones que paguem el servei de salut. Lamentablement, aquests casos no són aïllats. Veiem que la gent que vol fer-se una ressonància magnètica veu com se li canvia l'hora d'accés a aquesta prova perquè hi ha algú que pot pagar i repagar de la seva butxaca i qui va per la pública el passen al cap de setmana. Això està passant, i insisteixo, està passant. Bueno, si vostè vol desmentir el que diu la Sindicatura de Comptes, li demano que desmenteixi aquí el que diu aquest informe.